Coplet, on ets? On pares? Cantant cançons d'amor, anem sembrant la terra i amb tan bona llavor. Al renovat Teatre Arnau, ple que no hi cabia un ou, i debutar la perfecció del coplet. Virgen del Consuelo, ven, que ayúdame a salvar mi bien, porque sus penas son mis dolores. El coplet, tràgic. De llavors, molta més pena va ferir-me de retorn, que vaig veure que aquell home sols era un llop, sols era un llop. El coplet flamenc. Fornereta, fornereta, jo voldria coure el pa perquè fos més tendre i sa. El coplet sentimental. No quiero amores, no, pues más que amor lo que tú sientes es deseo. Però es posa molt nerviós quan veu que es fan petons. No era gens habitual, a l'època que ens estem referint, al voltant de 1920, que una dona fos una compositora de coplets. Jo soc la crítica de Marieta que retreu aquest cant de Garcia i amb el mateix soldat, si no hi hagués anat, jo encara tornaria a anar a la Font del Gat. I amb el mateix soldat, si no hi hagués anat, jo encara tornaria a anar a la Font del Gat. Que m'ha semblat l'espectacle. M'ha agradat molt. Molt divertit. I a més, recordem els coplets d'aquell temps. Preciós. Perquè aquesta noia és extraordinària. Aquesta veu que té és extraordinària. I sincronitzaven amb el piano, me cago en des que disfrutava i ella fotia un gesto i picava l'ullet allò de picardia que el coplet ja suporta, doncs això m'ha fet disfrutar al màxim.